Hola, benvinguts i benvingudes al 5è capítol de Filosofia d'estar per casa. Avui també comptem amb una col·laboració, i és una col·laboració que ens fa especial il·lusió perquè és la col·laboració de la primera noia que participa amb nosaltres i, a més, ho farà sobre una pensadora. Benvinguda, Beatriz Artigas. Ella és graduada en Humanitats per la Universitat Pompeu Fabra de Barcelona i té un màster en Antropologia Social i Cultural per la Universitat Autònoma de Barcelona. Actualment està impartint classes de Biologia i Història a l'Aula de Compensació Educativa de la Plataforma Social Pinàrtic, a la localitat madrilenya de Parla. Els seus interessos són, sobretot, l'antropologia filosòfica i una corrent de constructivista anomenada epistemologia del sur. Moltes gràcies, Beatriz, per voler participar. Només comentar que ens parlaràs d'una pensadora molt influent, que és Hannah Arendt, i que et centraràs, si no estic mal informat, del concepte de la banalitat del mal. Per tant, parlarem de moralitat, de política. Doncs, quan tu vulguis, l'escenari és teu. Molt bon dia, Àlex. Gràcies per la convidació. I res, començarem ara amb la famosa Hannah Arendt. Doncs bé, en primer lloc, cal plantejar-se com ens podem apropar al pensament d'aquesta autora tan polèmica, emblemàtica i rellevant del pensament polític del segle XX. Per això, he considerat pertinent respondre 4 preguntes clau que ens permetran tenir un petit retrat del seu context i pensament polític. Bé, en primer lloc, qui és aquesta Hannah Arendt? Seguidament, per què podem dir que és important conèixer el seu pensament per entendre el món contemporani? Quina importància va tenir el seu context en el desenvolupament de les seves idees? I, per últim, quines són les aportacions més destacades que ens ha deixat el pensament de l'Arendt? En aquesta primera part del vídeo ens dedicarem als 3 primers interrogants, és a dir, qui és aquesta Hannah Arendt, conèixer ben bé el seu pensament enraigat al món contemporani i entendre el seu context. Sí? Bé. Començarem, doncs, per qui és la Hannah Arendt. Podríem dir que és un dels personatges més importants del pensament polític del segle XX. Pensadora jueva alemanya que sempre rebutjà la categoria de pensadora per fer-se dir politòloga. Va haver de fugir de l'Alemanya nazi i d'un camp de concentració francès per anar cap als Estats Units als anys 40. Reconeguda per la seva llarga tesi sobre els orígens del totalitarisme i per cobrir com a redactora d'un reconegut diari estadounidense el judici contra Eichmann, que va tenir lloc a Jerusalem l'any 1960. Jutjat per l'estat israelí com a oficial de la CSS responsable de la gestió dels trens enviats a l'extermini dels jueus durant el període de la solució final jueva. Més tard veurem exactament en detall a què ens referim això. La seva publicació va provocar un gran rebombori, sobretot de la comunitat jueva, donada la seva reflexió envers la profunditat de les intencions individuals dels oficials civils del govern nazi. És a dir, la seva profunda reflexió envers la banalitat del mal provoca un abans i un després en el plantejament respecte a la naturalesa del mal. Pensadora que es farà dir a si mateixa com a teòrica política, com hem comentat, però no com a filòsofa. Més endavant veurem per què es distancia precisament del que tothom la reconeix, com a filòsofa. Enamorada des de ben petita de la tradició filosòfica, llegint la crítica de la raó pura de Kant, només amb 14 anys, decidia estudiar la carrera universitària tenint com a professor el reconegut pensador alemany Heidegger, amb qui mantindrà una relació amorosa secreta. Bé, com a segon punt, entrarem per què és important conèixer el seu pensament per entendre el món contemporani. Doncs bé, com bé hem mencionat, és reconeguda com a pensadora política del segle XX. Amb les seves aportacions i estudis com l'obra Orígens del totalitarisme, ha estat possible perfilar i entendre les faccions més detallades del mal del totalitarisme des d'un pensament analític. Com a fruit de la fervent necessitat d'entendre el seu present polític, introdueix una concepció sobre el mal, gràcies a les seves reflexions entorn al judici d'Eichmann, molt particular i de calibre polític imprescindibles per fer una profunda reflexió del terror de l'Europa del segle XX. Quina importància va tenir el seu context en el desenvolupament de les seves idees? Com bé estem veient, tot el seu punt de partida reflexiu
té un context molt condicionant que fa que les seves reflexions girin entorn a uns condicionaments de la seva vida i del seu entorn polític molt concrets. En el cas de la Hannah Arendt, com estem veient, vida i obra estan molt relacionades. Reconeguda com a jueva exiliada afectada per un govern totalitarista, com ho va ser la dictadura nazi alemanya del país on neix, donarà peu a la seva gran tesi sobre el totalitarisme, com bé estem comentant. Com a resultat de la seva experiència personal, formularà tot un pensament polític orientat a l'enteniment de l'extrema posició d'Alemanya del segle XX. En particular, i com estem fent la tesi aquí, donat que serà l'obra que analitzarem, el cas del judici d'Eichmann també inspirà a l'autora una reflexió eticopolítica molt profunda i rellevant per a l'època. Així, desencadenarà en Arendt com a punt de partida la necessitat d'entendre les intencions d'una persona ordinària com ho eren els ulls de l'Arendt i els psicòlegs que van diagnosticar l'acusat abans del judici. Com era possible que portés a terme Eichmann totes aquelles atrocitats quan aparentment semblava una persona absolutament ordinària, com ho podríem ser tots nosaltres, no? És a dir, el primer imaginari que esperava tothom és que aparegués un monstre davant del judici, però no era el cas. Les seves actuacions eren, com definia l'Arendt, com un pare correcte del seu temps, no? Per tant, aquest context va donar fruit a una fervent necessitat d'entendre en profunditat conceptes com el bé i el mal, les intencions individuals, les responsabilitats, l'ésser immers en una complexa maquinària burocràtica, les categories de l'ésser i l'ésser en tant que polític i partícip d'una societat plural. És aquest punt desencadenant que ens farà entrar en la complexitat d'una reflexió tan arraigada a la història com ho va fer la Hannah Arendt. En el pròxim vídeo presentarem quines van ser les aportacions més destacades, donant especial atenció a la seva aportació de la banalitat del mal present en la seva obra Eichmann a Jerusalem.